Arribem ja al final i els que em coneixen saben que penso que el Parlament de Cluenda, de l'acte d'investidura d'un doctorat honoris causa, ha de ser això, i de fet només això, unes paraules breus de Cluenda per felicitar i per agrair. No obstant, és del tot impossible fer-ho sense repetir algunes de les coses i de les idees que s'han dit i s'han escrit prèviament, simplement pel fet de posar-les de manifest. De fet, és del tot impossible no destacar algunes coses, i més quan la persona a la que avui homenatgem ens ha privilegiat amb una lliçó que al cap i a la fi parla de relacions humanes. D'aquestes relacions humanes que hi ha al darrere dels grans conflictes entre pobles, entre territoris i entre societats, però també, i salvant totes les distàncies que impliquen el factor d'escala, estan al darrere dels grans i dels petits conflictes del nostre dia a dia, siguin l'entorn personal, professional, veïnal o associatiu. El doctor Vendrell ens ha parlat a través d'exemples, de fet a través d'experiències viscudes o conegudes, però els casos concrets que ens ha explicat no poden amagar el saber, jo diria la saviesa, d'una persona que ha dedicat tota la seva vida a la mediació i a la resolució de conflictes, tant a escala nacional com a escala internacional. Abans de res, però, permetin-me emfatitzar que un acte com aquest escenifica una litúrgia molt antiga en què la universitat, però també el guardonat, donen quelcom a l'altre. La universitat fa un reconeixement i el guardonat l'accepta incorporant-se, a títol d'honor, al seu claustre. És a dir, aquesta distinció honora tant a l'homenatjat com a la institució de manera recíproca. Així s'entén des dels seus orígens i així l'entenem avui en dia. De manera, doctor Vendrell, que pot usar el títol de doctor de manera completament lliure i tranquil·la, naturalment. Un doctorat honoris causa o ad honorem i segons les nostres pròpies normes d'organització i funcionament és atribuïble a persones pels seus rellevants mèrits acadèmics o científics o pel seu compromís i responsabilitat social o ètica o per la seva trajectòria cívica i aportació en l'àmbit social, cultural, polític o econòmic, entre altres raons. I és evident que la persona de Francesc Vendrell reuneix, més que sobradament, mèrits suficients per ser mereixedor d'aquesta distinció. El doctor Carbonell, en la seva Laudatio, el qualificava de català universal i explicava que, i citaré textualment, Francesc Vendrell no arriba ara al cim d'una carrera plena de reconeixements arreu del món, sinó que ja fa molts anys que s'hi troba. És, doncs, per aquesta universitat, per la facultat i per tot el seu claustre de professors, un honor que el doctor Vendrell hagi acceptat aquesta distinció i que s'incorpori a aquest claustre. Li hem de donar les gràcies alhora que l'hem de felicitar. Estem davant del segon doctorat honoris causa que la universitat otorga a proposta de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, una facultat de la que estem celebrant els seus primers 20 anys d'història. I si bé el primer doctor honoris causa a proposta d'aquesta facultat, otorgat ara fa exactament 10 anys, va ser a un gegant del periodisme, el ja malauradament traspassat doctor Kapuscinski, ara la facultat ens ha proposat una altra personalitat gegantina, en aquest cas, en l'àmbit de les relacions internacionals. Probablement no és una casualitat que aquestes dues propostes s'arrelin en les dues banderes que la facultat té en el seu nom, la comunicació i les relacions internacionals. La trajectòria de la nostra facultat, pel que fa al complex món de la comunicació, és ja llarga i molt més que consolidada. Han estat moltes les promocions de graduats d'aquesta casa que han anat transformant el periodisme i ho han fet des de l'exercici rigorós i compromès. La contribució d'aquesta facultat a la Universitat Ramon Llull en concret i a l'educació superior en general s'ha caracteritzat per la qualitat i la innovació de la seva docència. S'ha caracteritzat també per estar sempre a la frontera d'un món canviant, sense oblidar mai ni la recerca com a motor de coneixement i font de constant innovació, ni l'ocupabilitat dels nostres estudiants. La facultat, i ja des dels seus orígens, ha sabut transformar-se constantment i ha estat implícitament i explícita artífex de la transformació de l'educació superior en comunicació. Un àmbit en el que s'ha sabut incorporar el més pur estil acadèmic sense renunciar en cap moment i en cap cas al component professionalitzador. I tot això, és a dir, aquest delicat equilibri de frontera entre docència i recerca, entre contingut acadèmic i professionalitzador, la facultat no només ho està fent en l'àmbit en el que s'endinsen les seves arrels, la comunicació, sinó que també ho està fent en els estudis de relacions internacionals. Un àmbit que, com saben, la facultat va ser pionera oferint a Catalunya el primer grau en relacions internacionals i el primer de tot l'Estat que s'ofereix en anglès i en una llengua cooficial.
Aquest és el nostre gran repte, un repte que la facultat comparteix amb la resta de la universitat i del que tots en som partíceps. D'aquesta segona proposta de doctorat honoris causa de la facultat ens projecta, de fet, en aquest nou repte, el repte de les relacions internacionals i de la política exterior. I ho fa escollint una persona que, com Kapuscinski a la comunicació, és un referent en el seu àmbit de coneixement. De fet, i això és indestriable del que avui celebrem, la facultat proposa el doctor Vendrell com un model a observar i a seguir, un model de com s'han d'entendre i exercir les relacions internacionals i la política exterior. El degà, durant la seva laudatio, ens deia que el doctor Vendrell representa de veritat, sense artifici i sense que hàgim de recórrer a l'hipèrbola, la vocació d'un tarannà secular que posa en primer terme les virtuts associades a la contenció i a la sobrietat, la recerca de l'acord i l'entesa, valor primordial de les relacions entre els éssers humans i les seves organitzacions. És, doncs, estaran d'acord amb mi, una manera d'entendre el que les relacions internacionals i la diplomàcia han de ser. Representa, insisteixo, un model a seguir. El doctor Vendrell ens dona clares indicacions de com ell entén i de com ha exercit les relacions internacionals, la mediació i la negociació en els conflictes. Escriu i ens parla de buscar les finestres d'oportunitat, d'actuar amb humilitat. Ens parla també de la importància de la mediació ben entesa, de la negociació com a component inherent de la seva feina, de l'assessorament i, sobretot, i ho repeteix moltes vegades, dels bons oficis. El terme, el de bons oficis, que és ambigu però alhora molt clarificador del que ha de tenir un bon diplomàtic. Un estil de treballar que, com deia el padrí, és planer alhora que rigorós i efectiu. La diplomàcia del doctor Vendrell reconeix els avantatges que en tota negociació representen els premis i els càstigs, però declara que cal evitar pactar un mal acord. De fet, emfatitza que, tal com ell entén la funció d'un mediador, i llegeixo textualment un dels seus escrits, no té per què passar per trobar una solució a mig camí que suposi un equilibri entre les exigències de tots dos bàndols. L'objectiu és pactar una resolució que sigui justa perquè és l'única solució que perdurarà. I, de fet, afegeix, la regla d'or hauria de ser que més val no arribar a cap solució que pactar-ne una de dolenta o d'injusta. El doctor Vendrell no oblida pas la virtut de la prudència en tot el seu ofici quan ens adverteix que és important escoltar les parts, conèixer les seves explicacions dels fets i familiaritzar-se amb la història del conflicte sense refiar-se de la versió dels esdeveniments que doni cap dels bàndols perquè acostuma a ser incomplet, incorrecte o interessat. Llegint i, de fet, escoltant el doctor Vendrell no puc deixar de pensar l'amarat que està la seva manera de fer dels valors de l'humanisme cristià que inspiren aquesta universitat. La humilitat, el respecte cap a les parts, el diàleg, la recerca de la justícia i un llarg etcètera de característiques que el doctor Vendrell avui ens ha enumerat en referir-se a la diplomàcia són, sense cap mena de dubte, també una manera d'entendre les relacions humanes i, sobretot, la manera en com nosaltres les volem ensenyar. Abans d'acabar, i per tot l'anterior, deixin-me que un cop més agraeixi molt sincerament al doctor Vendrell la seva amabilitat i generositat acceptant aquest reconeixement i així doncs per voler ser membre i amb tots els honors del claustre de professors i professores d'aquesta universitat. També vull agrair i felicitar la facultat per la seva iniciativa, un agraïment i una felicitació que podria personalitzar en la figura del seu degà, però que de fet vull estendre a tota la comunitat que construeix dia rere dia aquesta casa. Moltes gràcies i moltes felicitats.